En nom del subgrup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent, ens el torna el diputat senyor Vidal Aragonés. Bona tarda. Nosaltres pensàvem que la nostra decisió era encertada, la de no anar ni entrar a negociar pressupostos, de votar en contra dels pressupostos, però veient el que aquesta tarda el vicepresident ens ha traslladat, per cert, aquesta tarda, han insistit sobre això, que pensem que l'encert és total. I volem insistir en això perquè la majoria de grups, i pensem que haurien de ser tots, hem conegut aquests pressupostos fa 48 hores, no en profunditat, i alguns potser ho hem descobert en 24-36 hores. Hi ha hagut un moment que fins i tot pensàvem que hi hauria una gran sorpresa perquè s'anunciava una potencial reforma tributària, una reforma fiscal, però el que el senyor vicepresident ens ha traslladat en aquest ple doncs és per fixar-se una posició de força i no voler tenir pressupostos. I no seríem nosaltres qui ens anava a votar. Què ens trasllada com gran anunci? Per ser gran anunci que és absolutament poruc i que busca una segona negociació o simplement que no els hi votin. Successions o donacions. I rectificarà el senyor vicepresident perquè igual jo he agafat alguna nota de manera errònia. Reduir la bonificació de 1-2, que podrà significar en el tram baix 4 punts, potser vostè em dirà que fins a 25, per una base de 300.000. És així, 3 milions, perdoni. Jo havia pensat que era 300.000 i vostè suposo que ha dit 3 milions. Això significa anualment 83,2 milions, no aquest any, a partir dels següents. És tot el que vostè planteja com a successions i donacions. Evidentment, absolutament poruc. IRPF, per més de 120.000 euros d'ingressos, aplicar el tipus del 25,5. Ens podrà contestar si això afecta a l'1% de la població? Nosaltres li podem donar la dada del que hauria estat una reforma tributària RPF progressista i valenta, que era per més de 60.000, que afectava únicament el 4%. Però a qui afecta, senyor vicepresident, aquesta quantia d'ingressos de 120.000? Ens ho pot dir? Té la quantia, també l'anual, el que significa anual, que és evidentment únicament 16,3 milions. Segurament únicament afectarà a l'1% de la població catalana. I la tercera qüestió, actes jurídics documentats. Primer es diu l'increment del 0,5%, fins i tot ens quantifica anualment en 77 milions, però es reconeix que s'aplica als préstecs hipotecaris. Mirin, nosaltres no estaríem en contra d'això, però no volem amagar una altra qüestió, que és que el que passaria seria que la banca acabaria repercutint a través de determinats productes financers aquells i aquelles que van a contractar el préstec. I vostès ho saben, i per tant ens trobem amb una reforma fiscal absolutament poruca i que no serveix per allò que necessitem. I allò que necessitem és senzill. Reconeguen vostès que això no reverteix les retallades. Donin resposta si serviran aquests pressupostos per eliminar les llistes d'espera, per acabar els barracots de l'ensenyament públic o per resoldre el problema de l'habitatge. O si no, reconeguin d'una manera clara i honesta que no tenen capacitat per controlar les finances autonòmiques i que el control real el tenen els mercats financers. I la darrera qüestió, que és molt més simple, pressupostos a la mida del mercat, de la sacrosanta Constitució espanyola i el seu article 135 i d'un Estatut d'Autonomia retallat. Mirin, l'article 156 era certs claus, l'article 135 és ser simple vassalls i per nosaltres això no és llibertat. És diputat.